Aquesta volta reprenem un altre episodi de burjassot per a taula amb Sònia, una burjassotera d'orígens familiars manxecs que ens parlarà d'un plat molt tradicional del Salobral, Albacete, un ajo de harina. Vaig a fer un ajo de harina, és una comida típica del Salobral. És una recepta molt senzilla i du 3-4 creïlles, pimentó roig, du sal, du alls, 3 o 4 i aigua, a fregir i poquet a poquet. I el pebre roig, però fumat. Em va ensenyar la meva iaia. La comida del pueblo de Albacete le gusta mucho a ella. Jo no la faig molt, perquè són menjars contundents, són pesats i no la faig molt, però sí que m'agrada. He posat com 4 o 5 cullerades d'oli a fregir. El pimentó roig a trossets i els alls, que els hem fet un tallet per a que no es riten. I ara he pelat les creïlles, vaig a fer-les a rodanxes, no molt fines per a fregir-les també. El foc està bastant fort de primeres. Després, quan té que coure tot, es baixa un poquet. La meva iaia va néixer al Salobral. Ma mare també. Mi madre también nació en Salobral. I han viscut molts anys allí. Jo he nascut a València. Realment, jo en el Salobral tinc molt poqueta, perquè la meva iaia i ma mare i mon pare se'n van vindre. Mon pare no, mon pare és valencià, però ma mare es va vindre molt pronte. Però sempre m'ha interessat, sempre els dinars, sempre els costums, sempre m'ha agradat tot. La patata no ha d'estar molt fregida, perquè després té que coure amb l'harina i la tomata i tot. Aleshores no té que estar molt fregida, té que estar a meitat. Vaig a fregir la tomaca, saps? 2 o 3 culleradetes. I ara vaig a fregir l'harina, que també són 3-4 cullerades sobre. La meva filla és celíaca i jo he fet moltes coses amb l'harina d'arròs. I jo crec que això es pot fer. De fet, jo això no li faig a ella perquè no li agrada, perquè tampoc té molts costums i com dinar sempre en el col·le no sol fer-li. Esto és per a 3 o 4. He fet una coca. Esta és sense gluten també. Esta ha sigut una recepta meua. És de farina d'arròs, lleva llima, llimó, du canella i anous. Després de que he fregit un poquet la farina i el pimentó, vaig a fregir l'aigua. Jo vaig a posar de moment un poquet més de mig litre. I fins que courà un ratet, i té que desfer-se la farina i tot. Té que quedar com una bechamel. I això, ara, donar-li volta i volta i volta i volta. A mi m'encanta cuinar, sempre estic a la cuina. De fet, em relaxa molt. I quan m'enfade, és una teràpia per a mi, amb pa. I amb cullera i pa. Sempre. Li falta un poquet de sal. Li posem un poquet més d'aigua perquè són molts. La botella esta és d'un litre. Vaig a l'Albacete quasi tots els anys, vaig abans de l'estiu, per a veure a la Mare de Déu, d'Alcaraz, que no tinga tanta sal. Que le falte un poc. Que li falti un poquet, sempre. Preferís posar-li, quan estic a la taula, un poquet per damunt, que passar-me. Perquè la comida sola no es pot menjar. Està molt bo. Està molt bo. Acompanyada de les dones majors de la família, Sònia ens ha presentat un plat d'arrels senzilles però saboroses. A través de la recepta ens hem acostat a la cultura manxega, de la qual estan ben orgulloses.